L'empresa que va néixer a Sabadell fa 55 anys, l'any 1964, va ser fundada per Lluís Gènere Domènech i en els seus orígens Jersey va néixer com una empresa que es dedicava a fabricar gènere de punt, bàsicament jerseis per tota la família. Amb el pas del temps hem reinventat el nostre model de negoci convertint-nos en una marca de tot el look femení per una dona que valora la comoditat, la qualitat i detalls i segueix les tendències. Dos elements diferencials de Jersey són la qualitat dels teixits i les matèries que utilitzem, que ens asseguren la durabilitat de les nostres prendes, així com el disseny propi de les nostres col·leccions. Tenim tres grans objectius de futur. El primer d'ells és seguir creixent en mercats internacionals. El segon passa per seguir potenciant el mercat multimarca nacional i internacional. I el tercer, continuar consolidant i expandint les nostres pròpies botigues i el canal online.